el timbre. Bé, ens centrarem en la temàtica del llibre. Bé, jo no us explicaré, farem una cosa, explicaré com és que, perquè realment de lo que heu vist, un poc de lo que ha xerrat en Miquel, i a lo millor si algú ha llegit qualsevol llibre meu, jo no sé la meva vanitat, és perquè sí, a lo millor compren un poc que escrigui un llibre de ciència, perquè jo no som científic, i bé, el llibre, tot i que està dins el manual d'introducció a la naturalesa, que quan m'ho va proposar l'editorial que estigués dins aquesta col·lecció, m'ho vaig assustar un poc, perquè li vaig dir, bé, però això no, realment no és un llibre científic, estrictament, i me va fer un poc de por. Però finalment s'ho va llegir i va acabar dins aquesta col·lecció. El punt d'arrencar d'aquest llibre era simplement la meva ignorància sobre el Posidoni. Vull dir, com la meva ignorància com a motor, he escrit aquest llibre. En el sentit que, com tot mallorquí, pues, què sabia jo del Posidoni? Sabia que, per exemple, quan nedes allà a la mà i mires i veus aquella taca negra, te provoca una certa inquietud i intentes nedar ràpid per evitar-la, perquè no saps el que hi ha allà de dins. Això és un, diguem, crec que és el primer contacte que quasi qualsevol mallorquí té amb els Posidoni. Després, evidentment, pues sí, a la tardor, aquelles fulles mortes que fan aquesta olor, també era un altre contacte que tens amb la Posidònia. I després, si tens sort de que qualcú te deixi una màscara per tirar-te, et submergeixes i nedes entre les fulles de la Posidònia, llavors ja comença a canviar la teva relació amb aquest vegetal, perquè és talment com submergir-se dins un bosc. I l'únic llibre que hi ha, a part del meu, sobre la Posidònia en català, i crec que en castellà hi ha ben poc, que està escrit per en Manu Sant Fèlix, que és la màxima autoritat que hi ha, o una de les autoritats que hi ha damunt la Posidònia, el va subtitular com El bosc submergit. I realment, la Posidònia és talment, anant entre les fulles, és talment com anar a passejar, evidentment és un altre àmbit, però és com passejar dins un bosc. Perquè la Posidònia, bé, dins la Posidònia hi viuen milers d'éssers vius, des dels microscòpics fins als que, diguem, fins als peixos, gamba, etc. N'hi ha que viuen sempre, n'hi ha que venen allà per reproduir-se, us diria, és una vida constant i és un dels, diguem, és un viver autèntic de riquesa, de biodiversitat que tenim a la mà. Evidentment, els científics ja no saben com, en aquest llibre jo el que faig és parlar amb distinta gent que té que veure en la Posidònia d'una manera o una altra, parlen navegants, parlen, ja sabeu que hi ha un poc aquesta polèmica sobre els fondejos, sobre les boies fixes, parlen navegants, parlen científics, parlen fins i tot amb una persona que ha inventat una màquina per recollir Posidònia i diguem de la platja quan ja ha passat la tardor i intentar aprofitar aquesta Posidònia per tornar-la un poc als usos tradicionals, com podia ser com a aïllant o per abonar els camps. I bé, aquesta és una persona que s'està utilitzant a l'Alguer, aquesta màquina a Illes de Sardenya, perquè amb el seu llibre faig un viatge des d'Almeria fins a Grècia. Perquè heu de pensar, la Posidònia és una planta, no és una alga, li deien alga, però és una planta marina que és endèmica de tota la Mediterrània. Intentar cercar científics al nord d'Àfrica, però no ha pogut. Nord d'Àfrica, Líbia,
Algèria, Tunísia, que són on fa 40 anys, és, no, fa 30 anys que són les darreres dades, i hi havia bastantes praderes, però no se sap res. A Líbia, amb la situació sociopolítica que tenen allà, evidentment no estan per moltes altres coses. I Tunísia no vaig poder tampoc contactar amb ningú. Després, com sempre passa, quan ja ha sortit el llibre, em va dir un home, m'ho haguessis dit, jo sí que tinc contacte amb un científic de Tunísia. Però clar, això, com sempre, vull dir, després de... Però hi ha molt poques dades del nord d'Àfrica, que és on se creu que pot ser que hi hagi un cert retrocés. I el que vaig descobrir és que, curiosament, les Balears és el referent a nivell de tota la Mediterrània sobre el que s'ha de fer amb la fossa d'olis. Tenim una legislació que és pionera. De fet, fins l'any passat només existia les Balears. La Generalitat de València en va fer una l'any passat, fa dos o tres anys, i la va quasi copiar de la Balear. L'estat francès, per exemple, està molt interessat en veure com s'aplica la legislació balear per intentar fer una legislació semblant basant-se en la Balear. I el mateix passa a Itàlia i el mateix passa a Grècia. Curiosament, també som exemples de coses positives, no? Vull dir, que a vegades que sempre parlem de temes mediambientals, sempre estàs amb side of score i dir-me quin desastre hem fet ara, no? Però aquesta legislació, per lo vist, és bastant interessant i se segueix a nivell europeu bastant el que s'està fent a Balears en la Posidònia. Balears és un dels indrets que té més pradera Posidònia. De l'estat espanyol, proporcionalment, és el que més pradera té, en millor estat, i juntament amb Còrsega són les dues illes, l'arxipèlag de Balears i l'illa Còrsega, on millor està la Posidònia. Bé, que sí. La Posidònia, la Posidònia ha estat a la mar Mediterrània des de milers d'anys. De fet, el registre fòssil més antic que és de la Posidònia és de fa 150 milions d'anys. O sigui, fins i tot ja existia la Posidònia quan la mar Mediterrània no existia. Quan hi havia aquella unió de tots els continents que es diu Pangea, i se formava una espècie de ser, hi havia la mar de Tetis, li deien, bé, li diuen la mar de Tetis, no li deia ningú, no hi havia ningú, però li diuen la mar de Tetis, i aquí és on hi ha la primera explosió de vida. Per fer-nos una idea, aquesta mar de Tetis venia a ser com una espècie del Carib, no? Que la mar del Carib és rica en vida, però molt, molt rica en vida, uns aigües d'una certa temperatura que afavoreix també el naixement. I aquesta mar de Tetis, aquí hi havia la Posidònia ja, i el que és fascinant de la Posidònia és que, clar, amb el moviment dels continents, això se va anar tancant, no? Bueno, jo ara faig a grosso modo, això ara que jo he fet així en uns segons, heu de pensar que són milers de milions d'anys. I aquí queda fora la mar, que queda una mar, queda un continent que a poc a poc serà Austràlia, no? I aquí tenim una mar tancada aquí, però oberta a l'altra banda, no? Diguem, a el que nosaltres coneixem ara com l'Atlàntic, no? I que no se sap, i els científics no se posen d'acord, però hi ha un moment que la mar Mediterrània queda buida d'aigua, se seca quasi pràcticament, el que queden un parell de llacunes d'aigua salada. No se sap, hi ha gent que diu que és degut a un moviment de terres, de les plaques teutòniques no van permetre aquest intercanvi que hi ha d'aigua constant entre l'Atlàntic i el Mediterrani,
o que hi va haver un canvi climàtic i va fer que baixàs el nivell d'aigua de l'Atlàntic i no va permetre aquesta... La qüestió és que se va secar la mar Mediterrània i encara així la Posidònia va sobreviure. Després hi va haver un altre canvi i va tornar a omplir-se Però el que jo no sabia i el que em va sorprendre molt, que els científics sí ho sabien, que clar, la Posidònia jo sempre he considerat que era una planta nostra del Mediterrani. Però és que la Posidònia té cinc cosines, ho direm així, si me sento un científic malalt, però bueno, cinc cosines que estan a Austràlia. Quan aquest moviment, i això ja és fascinant, quan aquest moviment de terres se produeix i això se tanca, hi ha tota una sèrie de plantes que se'n van en aquest moviment i queden, bé, queden, a Austràlia queden cinc espècies que són Posidònia també, que són família de la nostra Posidònia. Això és un poc per veure també un poc com en el fons una cosa que és endèmica, que és nostra, en el fons realment tornem a estar tots connectats. Vull dir, mirar lo lluny que està la mar Mediterrània d'Austràlia. Curiosament, a Austràlia tenen una campanya, perquè si heu passejat alguna vegada per les platges, segur que els temporals normalment arrabassen bastant a Posidònia i la soleu veure damunt l'arena de la platja. I a Austràlia, curiosament, hi ha una campanya de que la gent, te diuen, mentre passeges pescar, mentre vas a fer footing, mentre simplement passeges per la platja, si vols Posidònia, la seua Posidònia, amb res, agafa-la i ves-te'n en el club nàutic més proper, que ja tenen com una espècie de bústies, i la deixes allà, dins una bossa que està dins aigua, i després els científics les agafen i tornen a intentar replantar-les. I vaig estar xerrant amb la responsable d'aquesta campanya australiana, que curiosament és catalana, i xerrant amb ella li vaig dir, me sembla una idea boníssima, i ella diu, sí, l'hem importada d'Itàlia. Vull dir, perquè veieu com... I xerrant amb ella li vaig dir, me diu, però que ets de Mallorca, tu? Dic, sí. Ah, doncs jo he estat moltes vegades a Andratx. I ja dius, bueno, estic parlant d'Austràlia i com està tot realment interconnectat des del punt de vista ja humà i també de ses plantes. És curiós que la Posidònia, que com ja vos dic, el registre fòssil més antic és de 120 milions d'anys, ara estigui en perill per una espècie que, no, que pràcticament durant la gran part de l'existència de Posidònia no ha existit, que és l'ésser humà. Perquè, clar, la nostra intervenció dins el medi ambient és tal que la Posidònia està verdaderament en perill, no tan sols pels fondejos. El tema dels fondejos és que la Posidònia és una planta que creix, li costa molt créixer i creix d'una forma, va pujant. Un centímetre de Posidònia crec que són 100 anys, no m'equivoco. Quan vosaltres veus una cosa així, que és la mateixa planta, perquè la Posidònia se clona, se va clonant ella mateixa, doncs quan veus una cosa així, doncs són un parell de segles que ha costat fer això. I costa molt arrelar a una banda nova. Quan un col·loca l'àncora, quan tu fondeges, clar, la barca se va movent així, però l'àncora se mou també. I normalment fa unes clarianes dins la pradera, que aquestes clarianes normalment no se tornen a colonitzar per la planta. I clar, llavors això queda mort, diguem. I queda mort no tan sols per la Posidònia, sinó que heu de pensar també en tots els animals que s'hi beneficien de la seva existència. I clar, això és un problema que tenim. El problema més
que més tenim a l'abast és la contaminació, evidentment. Ara el canvi climàtic, la posidònia és una planta molt sensible en es... necessita que l'aigua tingui una temperatura, una certa temperatura, que no sigui massa calenta. I enguany, per exemple, la cebolla que mereix la temperatura de la mà a la Dragonera va arribar a principis d'agost a 29,4 graus, que és un rècord de temperatura mai vist. S'havia arribat a un rècord, el rècord anterior va ser l'any 2003, que va ser de 26, crec que era, 26,3, si no me'n recordo malament. Vull dir, clar, això també és una cosa que pot provocar que la Posidònia simplement desaparegui, que no pugui aguantar aquest canvi climàtic, perquè hi ha una altra cosa que diuen els científics, és que la mar Mediterrània s'està tropicalitzant. I això és, per una banda, per aquesta temperatura. Penseu que la mar Mediterrània és una mar molt petita, que el major port d'aigua, diguem, freda ve del Mediterrani, de l'Atlàntic, i el mar són 14 metres de distància i una profunditat. Vull dir que no hi ha suficient aportació d'aigua com per, d'alguna manera, i penseu que quan menen cap a Grècia, o sigui, cap a l'oriental, més pugen les temperatures. La Dragonera, nosaltres som unes illes occidentals. Si ja arriba a 29,4, altres indrets arribarà a temperatures semblants o un poc més gran, un poc més altes. Un altre problema que té la mar Mediterrània és que té un altre, el canal de Suez, des de que se va construir, fa que altres espècies hi venguin també amb els vaixells. I un altre, per ja acabar totes llistats de desgràcies, l'altre problema és que els vaixells, en l'actualitat, el jast, el que manté, diguem, l'equilibri del vaixell, en l'actualitat és aigua. No és... Antigament s'utilitzaven pedres, o fusta, o ferro, per mantenir aquest equilibri. Evidentment, no és barat fer-ho amb aigua, i clar, quan tu tens un, no sé, un vaixell carregat de contenidors que ve, per exemple, què hem de dir, d'Amèrica del Sud o ve del Golf de Mèxic, l'aigua que utilitzen és l'aigua del Golf de Mèxic, evidentment. I fins fa relativament ben poc, ningú s'havia parat, bé, llevant de científics. Clar, quan arriben a una segons quines bandes han de canviar aquesta aigua i mullen l'aigua i amb l'aigua evidentment venen tota una sèrie de plantes, animals, animals microscòpics i animals... I això colonitza molt de vegades. Jo no sé si vos en recordeu... jo crec que la primera, per exemple, alga invasora que va ser popular, entre cometes, a Balears va ser la Caleuba taxifolia, no sé si vos en recordeu d'ella, que se va parlar molt, que a més va ser un accident de laboratori, perquè això estava en el centre oceanogràfic de Cousteau, el famós Cousteau, i se van tirar per l'aixeta un aquari amb aquestes amb plantes d'aquestes que van començar a poc a colonitzar una banda de França, de Mònaco, està per allà, i després van arribar fins a les Balears. I crec que és la més coneguda en aquest sentit, però en tenim moltíssimes, sobretot d'algues i d'animals. Això també és un altre problema, perquè quan arriba una... perquè sigui una espècie invasora, ha d'haver més d'un sol individu, hi ha d'haver bastants, i clar, trenquen aquest equilibri, que és el que té l'ecosistema, els ecosistemes locals tenen un equilibri, i trenquen aquest equilibri, i quan aquest equilibri trenca, falla tot l'altre. I clar, això, quan afecta
Clar, tu dius, bueno, és el Posidònia, sembla una cosa anònima, sembla una cosa sense importància, però curiosament, si la llevessin, per exemple, no tan sols tindríem la mar Balear pobre en peixos i altres éssers vius, sinó fins i tot les costes, així com les coneixem, no les tindríem. Perquè és una altra cosa també. Hi ha dues coses. Una és que això s'està xerrant molt darrerament, que és que, clar, si tu lleves la Posidònia fa de dic natural per conservar l'arena de la platja durant les tempestes de tardor i d'hivern. Si tu lleves aquesta Posidònia, les tempestes de tardor i d'hivern s'enduen l'arena de les platges. I n'hi ha platges, com s'ha d'Estreny, per posar una així coneguda, que ha perdut metres de platja des de fa un parell d'anys i ara s'està intentant tornar a respectar un poc més perquè és vera que fa pudor, és vera que és desagradable, però té una funció. I aquesta funció és que les costes, així com les tenim, no les tindríem. Ara, darrerament, la setmana passada, que era, se xerra d'una platja a Manacor on han estat conservant i cuidant la Posidònia que ha recuperat 7 metres d'arena que són, ara no me'n recordo quant d'anys, però suposo que és un període d'anys però clar, després tenim una altra cosa i és que l'arena, els grans d'arena que nosaltres tenim a Mallorca són diferents a les que poden tenir per exemple la península en el sentit que la península tenen rius i l'arena que se forma a les platges normalment és l'aportació de rius, aquests sediments que va duent el riu, són el que forma l'arena, mentre que l'arena nostra és d'origen orgànic. Si un agafés un microscopi i mirés l'arena que tenim nosaltres a la platja, veuria que en realitat són closques o clovelles petites d'una sèrie de crustacis microscòpics marins que viuen damunt la Posidònia i que quan moren la mar, estan parlant de processos de milers d'anys, però clar que aquesta aportació és constant i nosaltres tenim les platges com les tenim i tenim aquest color perquè en el fons no és orgànica l'aportació, sinó realment avui dia és orgànica l'aportació, no són sediments de riu com són altres bandes on tenen rius. Això és un altre motiu pel qual, si desapareixen les praderies, nosaltres no ho notarem i podem pensar com. Fixeu-vos que una planta tan anònima, perquè ara ha tingut, els darrers 20 anys ha tingut una pujada i ara és molt popular, però que realment té una incidència molt forta dins el nostre medi ambient i qui diu dins el nostre medi ambient viu dins les nostres vides, encara que no tinguem absolutament res que veure amb una feina de la mà. Vull dir, l'ecosistema així com el tenim gràcies a tota una sèrie de coses, un equilibri que se manté. Per una altra banda, la Posidònia tradicionalment ha tingut tota una sèrie d'usos que ara darrerament s'estan intentant recuperar, com és per exemple l'ús de la Posidònia com un aïllant tant en el sostre com entre les parets. Això existia molt dins l'arquitectura popular, tant a Mallorca com a... Perquè quan xerres amb gent de Sardenya, xerres amb gent de Còrsega, te diuen, ah no, nosaltres també no ho tenim això, tenim encara cases velles o cases per animals que encara tenim el sostre que veu la Posidònia. Vull dir, això és una cosa que és un ús comú a tota la Mediterrània, també en el nord d'Àfrica. La Posidònia és rica en iode i el iode és un antibiòtic. I per exemple, quan en els porcs, en els animals de ramat, a la soia i a les en els tancats, se tirava aquesta Posidònia
una banda, quan no hi havia farratge, s'adonava això, però d'una altra banda també, perquè té un efecte antibiòtic, entre cometes, que ajudava un poc que l'animal no tingués segons quins bitxos o quines malalties. També, i això encara és un ús que s'utilitza, per exemple, encara entre els pescadors de França, ja molt reduït, aquest fet que té iode, per exemple, a França, molt de... quan dic França dic la banda mediterrània, la Mediterrània. Solien tenir pots, encara en tenen pots o botellets flascons, amb alcohol i posidònia ficada. Perquè quan te feies una ferideta, això era un bon cicatritzant, era un bon... Bueno, micromines pobres, pues, això era, vull dir, ajudava per desinfectar la ferida. Jo això ho he vist fer, la posidònia també la pots utilitzar, per exemple, si tens massa acné, posar-la i segur que en el temps se va llevant. Per la gent que té asma, per exemple, col·locar un poc de posidònia en el coixí, són remeis populars, un poc en el coixí i mentre dorms vas respirant allò i per lo vist no té cura, evidentment. Només alivia. La medicina popular no sol curar, sol aliviar, sol ajudar un poc. Vull dir, tot això hi ha més encara. Vull dir, s'han trobat, en el sud de França s'han trobat dins les restes prehistòriques, les coves, que la gent ja utilitzava la posidònia com a llit. Vull dir, o sigui, es tenia la posidònia com una espècie de matalàs, diguem, per dormir damunt. Les bolletes, aquestes bolletes de Neptú, aquestes bolletes són posidònia. Aquesta bolleta és la posidònia que quan arriba a la costa, rossegada, va formant aquestes bolles. Però aquestes bolletes, per exemple, a l'antic Egipte s'utilitzaven per folrar les sandàlies. Vull dir, pràcticament hi ha tota una sèrie d'usos tradicionals, molts d'ells segurament s'han perdut, altres els hem pogut documentar i s'estan tornant a utilitzar. Vull dir que és interessant veure aquesta relació que té la posidònia també com a abonament. Vull dir, encara hi ha gent viva que ha anat a la platja a recollir posidònia, posar-la dins un carro i anar al camp a tirar-ho. Vull dir, això encara, vull dir, no és tan estrany. Vull dir, jo, la persona més així, diguem, més recent que m'ho ha contat és l'any 60. I, clar, el trencament aquí de tot és molt tradicional, però d'alguna manera amb el turisme que va dur tota una sèrie de coses bones i dolentes, però va trencar sobretot aquesta... Però bueno, jo el llibre... aquí xerra tothom, vull dir, xerra gent, ja dic, navegants, que troben que és un poc exagerat tot això de la situació de Posidònia. Justament quan jo vaig entrevistar aquest navegant va sortir que la Posidònia és sensible també en els renous. I clar, no va dir que jo m'ho va dir, és que ara ja, fins als renous, que ja no podem fer res. El problema, clar, és que tot està tan massificat per tot que clar, aquest equilibri que hem d'intentar mantenir d'alguna manera se romp ràpid, no? I el llibre vol ser un poc això, vol ser un llibre que explica la posidònia, però també explica un poc aquest equilibri, no? Aquest equilibri del qual nosaltres hi formem part i que d'alguna manera se mos ha oblidat o ho hem ignorat o no mos ha interessat saber-ho i ara mos trobem amb un desastre que no sabem molt bé cap on tirar. I una altra cosa també bastant interessant és que, clar, científics ara s'han posat a mirar... perquè, clar, el que està molt clar, la importància biològica de la posidònia està claríssim per científics i ja no saben com vendre-ho. Fins i tot jo me'n record, me'n fa molta gràcia, fa dos estius, que van dir, tot això és gratis. Vull dir, les aigües són transparents gràcies a la posidònia, però la posidònia també captura els elements que puguin haver en suspensió, l'arena i tot això, la captura, la posidònia. Per això tenim les aigües tan transparents també.
ens ajuda a contra els canvis en el sentit de no hi ha un llenguatge científic. Jo entrevista tota una sèrie de científics i intento d'alguna manera donar a conèixer la Posidònia i el seu context. Simplement perquè aquest era el llibre que jo volia llegir. La meva ignorància, quan jo vaig començar, vaig dir jo no sé res de la Posidònia, sé les quatre coses, que em dona molta por passar per damunt quan era petit, que fa molt mal olor quan se mor, i que diuen que és important. Això eren aquestes coses que jo sabia. I amb aquest pas he fet aquesta tenda, no? Tot i més, un dels missatges de la Posidònia ja ho van dir, ja ho va dir un senyor, no pot ser el meu llibre, ja ho va dir un senyor l'any 87, va dir: estic d'acord amb vosaltres sobre la necessitat de bloquejar reactors nuclears i de posar fi a la contaminació a l'atmosfera, de les terres agrícoles, dels cultius, resumint, d'alliberar-nos dels verins que s'estenen pel planeta i que posen en perill tota la vida existent. El problema és un altre, és més greu. Estem simplificant el planeta. Estem dissolent ecosistemes que es van formar fa milers d'anys. Duim el rellotge evolutiu cap a un retard de milions d'anys, cap a èpoques en les quals el món era molt més simple i no tenia la possibilitat de sostenir la vida humana. I això va llegir una ponència que va llegir un senyor americà que va morir, Murray Brookin, l'any 1987. Vull dir, jo he volgut ser positiu en els llibres, però hi ha gent que diu que pa què. I bé, això és... Bé, una altra cosa que li volia dir a en Miquel, que m'ha demanat també si havia viscut a bandes emblemàtiques a Estocolm, a Suècia. Diré que sí, però que no. Jo he tingut la sort, penso jo, d'haver caigut en el Molinar, quan era el Molinar, perquè és el Molinar de... Perdó, perquè el Molinar m'emociona molt. Perquè el Molinar era el Molinar, perquè jo no xerrava català quan vaig anar a viure al Molinar. I allà tothom el xerrava. I, vull dir, des d'esforç, tot, era tot era un poble, un petit poble, el Molinar. I va ser per això que jo me vaig interessar, vaig dir, ostres, però aquest idioma jo l'entenc. I us he de dir, el vaig aprendre des de 8. I tenia qualque coneixement rudimentari, però va ser des de 8 que em vaig interessar per... I clar, va ser un altre Mallorca que vaig conèixer. Us he de dir, i clar, com que tenia de 8 anys, plenament conscient de quina Mallorca coneixia abans, i de la meravella que va ser obrir allà. I he tingut la sort de conèixer una Mallorca que era un microcosmos. Que tot el que havies après en el Molinar, quan anaves a la Santa Catalina, esborra-ho perquè hi ha coses noves. O t'anaves a un poble i esborra-ho el que sabies de, no sé, del Gaida, perquè en un Montuïri, que està a 5 quilòmetres d'allà, són altres coses. I si te'n vas a Capdepera, que encara està més lluny encara, són altres coses. I jo vaig tenir la sort de conèixer una Mallorca, no sé si cap a les finals, jo no ho sé, perquè... però que era un microcosmos de persones, de cultures, de cultura, de personatges, de coses, que clar, crec que he viscut més aquí a bandes emblemàtiques, simplement perquè aquí hi ha moltes bandes emblemàtiques. Jo quan vaig conèixer l'editor dels Bous, un dia xerrant, em va dir, no sé què xerràvem, i em va dir... Com va començar a xerrar sobre els protestants de Capdepera. I li vaig dir, com que protestant de Capdepera? Vols dir estrangers que viuen? No, diu. I diu, bueno, va, un moment. Vols dir, i clar, això era Capdepera, però després anaves a una altra banda i a un altre món amb altres coses. I clar, però jo ha estat una cosa molt fascinant, continua sent, evidentment, però que tot això va ser gràcies també a que, de casualitat, perquè vàrem trobar el pis més barat allà,
Quan vam anar a viure al Molinar i va ser la clau, aquesta claueta de la casualitat, de conèixer tot allò, de conèixer un poblet petit que era el Molinar i de conèixer un idioma i una cultura que va ser esa que me va fer això. I el que diuen en Miquel és, veure, jo m'interessen les coses com més petites i més inútils, més interessants les trobo. Inútils entre cometes. Inútils vull dir que no generen un pes dins el producte interior brut d'un país ni se pot comptar amb dòlars. La meva companya o la meva dona diria que ja té mal. Però això ja és una altra cosa. Moltes gràcies per haver vingut.